Bona nit i benvinguts a l'especial Hat-Trick Espanyol-Barça. Especial també per tu, oi, Pichi? Perquè vas jugar amb els dos equips. Deus tenir l'ànima dividida. L'ànima? No, el que tinc dividit és el cos. Jo sóc el que va amb el Barça i després hi ha l'altre jo que va amb l'Espanyol. Mira, ja és aquí. Bona nit, Pichi. Bona nit, Pichi, què tal? Molt bé, Pichi. Tu què tal, Pichi? Jo molt bé, Pichi. Prou! Pichi, fes el favor de seure. Però si jo ja estic segut... Tu no, l'altre Pichi. D'acord. Algun comentari abans d'anar al partit? Sí, aquest Nadal m'he engreixat mig quilo. 750 grams per ser exacte. Bé, però no hi pots comptar-hi les sabates. Tant és. Anem al camp per conèixer les novetats de l'última hora. Això és enganyar-te tu mateix, Pichi. Bé, vols com tu miris. Bona nit, companys, des de Cornellà al Prat. Imma Casares, periodista de TV3, és l'encarregada de seguir l'Espanyol. Però a diferència de l'Espanyol, ella no perd mai el somriure. Estem a punt de viure el derbi dels derbis, l'habitual gran festa del futbol català. Te equivoques, que la gran festa del futbol català va ser el 2-6 al Bernabéu i el 5-0 del Camp Nou i la final de Wembley. Però si juga l'Espanyol, l'únic que es pot fer amb el futbol és un gran funeral. Companys, exigeixo una disculpa, això és intolerable. I jo també. Com podeu donar pas a aquesta mamarratxa perica, quan tothom sap que el que interessa és el Barça? Com coses parlar així en el santuari dels pericos? Més que santuari, un purgatori, un infern! Bé, potser m'he passat una mica, però és que ella no deixa de riure. Que no, que estic plorant. Realment impressionant. Què, Pichi? Com estàs veient el partit? Aquí amb tu i amb l'altre Pichi. Em referia si t'està agradant. Home, estaria molt millor amb unes pizzas. Escolteu, voleu fer el favor de centrar-vos? Perdona, Xavi, perdona. Tira't una mica més cap aquí. No tant. Ara m'acosto jo. Va, perfecte. Ja estem centrats, Xavi. En fi, ens demanen pas des de Cornellà al Prat. Sembla que hi ha importants novetats. Endavant. Així és, companys, el Barça, el millor equip del món, guanya per 1-0 als mindundis de l'Espanyol. Però el que és més fort, Imma Casares segueix sense perdre el somriure. Ara veureu, Imma, pots tornar a narrar el gol del Barça? Alves s'escapa per la banda i centra. Cesc remata amb el cap i gol! Ho veieu? I ara pots narrar com seria el descens de l'Espanyol a segona? Cares llargues regades amb amargues llàgrimes entre l'afició perica, conscient de que el seu equip s'enfonsa en la misèria més absoluta. Ara, un tsunami ha arrasat Catalunya. La devastació és total i l'exèrcit busca sense masses esperances, oi? Algun supervivent català que vagi... Nois, tot això és molt divertit, però ens podeu dir com va el partit? El partit? Mirant el seu somriure me n'he oblidat. Jordi, et trobes bé? Doncs no massa bé, perquè noto unes papallones molt estranyes aquí a la panxa. Jo també. Jo em pensava que eren arcades per ser al camp de l'Espanyol, però si tu també les notes, això deu voler dir que estem enamorats. És 1-3-4-3. No, és 1-4-4-2. No m'ho puc creure. Esteu parlant del partit? No, el que passa que no ens en recordem del PIN del mòbil. Bé, tant és. Ens tornen a demanar pas des de Cornellà al Prat. A veure què volen ara. El Jordi i jo us hem de dir una cosa. Així és. L'Imma i jo hem decidit suïcidar-nos per acabar amb aquest amor prohibit. Fa una estona li he dit que per ella deixaria que li talguessin una cama a Leo Messi. I jo, enduta per la passió, he estripat una foto del Sánchez Llibre que duia a la cartera. Això s'ha d'acabar. Doncs vinga, no perdem més el temps. Salut i visca el Barça. Doncs ja ho heu vist. Això és el que passa quan un periodista niñato intenta fer ombra a una veterana.
I Macasares, Esport 3, Cornellà i el Prat. Traïdora! I fins aquí l'especial hat-trick Espanyol-Barça. Adéu, Pichi. Recorda tancar el llum. Ha estat molt bé, Xavi, però això ho hauríem de repetir. Vols dir? I tant, el mes que ve l'Espanyol juga contra el Saragossa. I? Doncs que jo també vaig jugar amb el Saragossa. Mira, l'altre Pichi. Et veig una mica més grassonet, Pichi. Mig quilo. 750 grams. Bé, amb les sabates. No pot ser! No pot ser! Home, que les sabates sempre són...